tal, soy Carlos Latre. Un placer estar aquí. Aquí estamos, al rojo vivo. Las mascarillas, pues, tienen cosas buenas, tienen cosas no tan buenas. En los próximos 2 años vamos a tener las orejas todos como el príncipe Carlos de Inglaterra. Hoy puede ser un gran día, plantéatelo así. El dia 7 de maig arriba a Tarragona el crac dels cracs dels cracs dels cracs. Està Messi en el futbol i està Carlos Latre, el món de l'humor, i arriba amb el seu one-man show a la Tarraco Arena. Com estàs, Carlos? Doncs molt content, molt content, molt content. Estic molt content de tornar a casa, de tornar a Tarragona, de tornar a la Tarraco Arena. A més, estarà a tope de gent, de la meva gent. Exacte. Amb la qual cosa, molt content. No sé si encara, quan veus la teva gent, un té aquell plus de nerviosisme, mis amigos, mis padres, mi família, aquella cosa de... Oh, no, de... No sé. Què va, què va, què va? Estàs més a vosaltres. No, no, il·lusió total. Sí. Sí, sí, estic encantat de la vida. Em fa molta il·lusió que vingui la meva gent i que... I que... És més, moltes vegades es posen més nerviosos ells i es tallen més al veure'm, perquè clar, és molt difícil, no? O sigui, jo sóc el Carlos per ells, no? I pels meus amics i pels meus pares i tot això, i de repente ven a Carlos Latre, no? El showman, i és molt xulo, és molt xulo. A mi m'agrada molt, és una sensació que m'encanta. 2 hores d'espectacle, més de 100 imitacions, cantes, balles, passa de tot pràcticament. Passa de tot perquè al final vull mostrar una mica això, no? Que sóc un one-man show, no? Sí. Aquesta és una paraula americana que, pues, és que aquí som molt d'etiquetar. Jo soy el imitador. Però clar, no només imito, imito, canto, ballo, interpreto, faig moltes coses dins del show, no? I llavors és mostrar una mica un show multidisciplinar en el que la gent que no em conegui o que no m'hagi vist mai en directe se sorprendrà, perquè veurà molt més del que veu a porcions a la televisió, i la gent que em conegui, doncs, veurà un altre molt més madur, amb més personatges, amb la novetat de... Per exemple, una de les grans novetats és el tema dels cantants, que diuen, hòstia, però no sabíem que feies a Pablo López o Antonio Orozco o a Serrat, Sabina, Víctor Manuel, Ana Belén, Luz Casal, Héroes del Silencio, o Gurruchaga, Elton John, Shakira i uns altres, no? Els Pets, per exemple, que això sempre toca el cor i a tu t'agrada molt. Ha de tocar, ha de tocar. O sigui, els Pets estaran segur, sí, perquè hi ha un moment que faig un remember, sí, de les cançons que jo posava quan anava al cotxe, quan érem joves, no? I està clar que els Pets sonaven. Bueno, sonaven tots, sonaven els Pets, Sau, Laxan Busto, sopa de cabra, que anàvem a la plaça La Font a veure els concerts, que eren gratuïts, que feia l'Ajuntament de Santa Tecla, que era meravellós. Sí. El Carlos va, bueno, està tarragoní, vull dir, no ho diu per dir-ho, i el tio sempre que pot ve a tocar ferro, sempre ve a veure la cavalcada de Reis, vull dir que estàs molt, molt lligat a aquesta ciutat. Sí, home, els meus pares viuen aquí, el meu germà viu aquí, tots els meus amics estan aquí, i és la meva ciutat, on he crescut, no? O sigui, jo vaig marxar d'aquí als 17-18 anys, però la meva gran part de la meva vida l'he viscut a Tarragona, i segueix sent la meva ciutat, no? Ara parlem de l'espectacle més, però què li falta a Tarragona? Què li posaries? Què li pintaries? Jo li pintaria més de creure-s'ho. O sigui, més de creure-s'ho perquè tenim una de les millors ciutats del món. O sigui, si Tarragona fos italiana, la coneixeria tot el món. Si fos americana, ja no tot el món, tot l'univers coneixeria Tarragona. I ens falta encara, tenim aquest tarannà de... Ai, no, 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 no cal, no cal, no cal, no cal. Doncs sí que cal. Tenim una de les ciutats més maques, no només d'Espanya, sinó d'Europa i del món. I s'ha de reivindicar, s'ha de vendre, hem de saber estar orgullosos del que tenim, sense cap complexa. I no només aquí, és una cosa que forma part del nostre tarannà, no? Que ens falta una mica de creure-s'ho. Jo recordo una entrevista de fa molt de temps que el Carlos em va dir: a Tarragona el que a Amèrica fan en Port Espan, inventen com a decorat, a Tarragona ho tenim de realitat. Ah. Tu t'imagines els americans amb tot aquest patrimoni? Farien un munt de pel·lícules, un munt de coses, ho vendrien... No cabria un ànima. O sigui, Tarragona seria la ciutat més visitada del món. S'ha de ser. I s'han de fer coses. I jo tinc molt... De veritat, eh? O sigui, a més, tu saps que sóc un tio amb molta iniciativa i vull fer coses, i un dels meus pensaments és començar a fer coses internacionals a Tarragona. Que guai, que sí. Guai. Hosti, això és un notició, eh? Sí, però és que s'ha de fer, s'ha de fer.
Parlem del One Man Show que el Carlos Latre crea quan estem en un moment de locura, que estem amb mascareta, sortim d'un confinament, mig la pandèmia encara present, faltaven totes les variants, i el tio s'inventa un One Man Show per fer riure la gent i per desconnectar de tot el que està passant. Necessari, absolutament. Estàvem... És que a dia d'avui, un dels sentiments que més recullo després dels shows és la gratitud de la gent que necessitava riure, necessitava passar-s'ho bé, i és una mica el que vol aquest show, és un cant a oblidar-se dels problemes, a riure, a passar-ho bé i a positivitzar. No era fàcil, Carlos, perquè igual la gent hagués tingut por en el teatre o hagués dit no és el moment, i tu te vas posar la capa i vas dir venga, va. Sí, perquè la gent, amb totes les mesures de seguretat que es va fer i es va fer molt bé, no hi ha un sol contagi a un teatre, totes les ventilacions, tot el que, la reducció d'aforaments, tot el que van fer va ser un gran, gran, gran esforç, i la gent va respondre, jo sabia que respondria, i així va ser. Com és el primer dia que agafes un full o l'ordinador, no ho sé, i comences a crear el One Man Show? Per on comences? Ui, jo creo els shows en horitzontal. Jo mesuro fins i tot els riures. Jo creo, per exemple, dic, a veure, qui no pot faltar? Doncs no pot faltar a la política aquest personatge, al de l'esport aquest personatge, aquests cantants m'agradaria fer-ho, m'agradaria fer un remember de quan jo anava al cotxe quan era petit i m'imagino dins d'un cotxe un seient com quan érem petits i deien, papa, quan queda, quan queda, quan queda, quan queda. I què sonava, no? És una mica la banda sonora de la nostra vida, no? Però també l'actualitat, també t'has de rejuvenir, també has de fer coses que els agradi als joves, o sigui, és un exercici de molt d'esforç mental i la gran satisfacció de veure que tot el que has pensat funciona. El que passa que, clar, arriba un moment que dius, ostres, ara apareix una variant, ostres, ara retiren la mascareta, depèn a on. Llavors has d'anar, ho tens embastat i has d'anar recosint l'espectacle. Sí, clar. Simón, que sempre canta, ha cantat Bajo el mar amb la Sirenita, dient que l'únic sitio donde no havia Covid era bajo el mar. Després ha cantat, en vez de la biquina de Luis Miguel, ha cantat la vacuna, perquè va arribar la vacuna. I ara canta Sufre Omicron, dels Hombres G, que és el final, si tot va bé, de la pandèmia. No? I has d'anar veient què va passant a l'actualitat per anar canviant. Aquesta gent, alguna de les cares conegudes són amics teus, evidentment, però d'altres, com el Simón, t'han vist en directe? No, tenen previst, el Simón no, però m'han dit que li agrada molt. O sigui, sí, m'ha arribat que li agrada molt, però hi ha gent que sí que m'ha vist gent de casa real, m'han vist polítics, m'han vist futbolistes, periodistes, m'ha vist molta gent, i la gran majoria els agrada molt. Home, a Tarragona passa que tenim els Dames i Vells, de l'Oriol i el Fermí, sí. I sempre diem que si no surts... Fan incondicional. És una meravella. És, això també ho hauríem d'exportar-ho, no? Total, total. Jo deia que a Tarragona, fins que Dames i Vells no t'anomena un versot, és com que no ets ningú, no? Sí. Jo també penso que la gent deu dir, ostres, a veure si m'imita el Carlos Latre, no? I seré algo de su espectáculo, no? Sí, hi ha molta gent que m'ho demana. Sí. Hi han coneguts de, bueno, oye, ¿cuándo me toca, no? ¿Cuándo salgo, no? I la gent ho agafa de bon grat i jo crec que els encanta veure's. Hi ha molta gent que fins i tot em diuen, hòstia, jo no sabia que feia aquest tic, aquest gest, aquesta mirada, no? I a través de la teva imitació he descobert coses que ni sabia que feia. És curiós, no? Perquè el Carlos quan imita, evidentment posa la veu, però automàticament ho acompanya d'un gest d'alguna cosa. Es, no solo es voz, es cara y gesto, y si haces Boris tienes que bajar automáticamente las cejas y tocarte un poquito la oreja, y si haces Rajoy pues oye, pues tienes que poner la mandíbula y la lengua, los gestos, o si haces a Pedrerol tienes que poner esa S, ¿vale? ¿Vale? Hacer así y decir que... hablar de los becarios, vale. El One Man Show que arriba el 7 de maig, que el Carlos està feliç de tornar a casa, i després aquest One... Bueno, estaves també amb el Golfos de Roma, que vas haver de deixar per molta feina, a part de tocar a MSN, Onda Bueno, Cero... Bueno, el Golfos de Roma van fer el que estava previst, van fer Mèrida, que era un somni, vale. Que va ser un pelotazo, van fer 30.000 persones en 10 dies,
I després vam fer Madrid, que va ser una temporada completa que jo tenia pactat amb la productora, i després ja, com jo vaig abandonar el meu One Man Show, doncs he tornat a la meva essència, que és el One Man Show. De moment aquest és l'espectacle, però pensant sempre a la cabeza, pululando con otras historias, ¿eh? Sí, hombre, claro. Jo, mira, tinc la sort de tenir Tocar a més un l'any que ve, Hormiguero, Ràdio, etcètera, etcètera, que això és com mi seguro de vida. Però a part d'aquí tenim el One Man Show, que durarà, si tot va bé, 23 o 24, o sigui, el que duri. Perquè jo sóc aquest, o sigui, aquest és l'autèntic Carlos Latre, no? Però sempre buscant, vull fer un show musical, vull presentar-me a Amèrica dintre de no massa temps, sense pressa però sense calma. Si et queda temps, una estona, a part de la família, la teva filla, la Candela, tota la història professional, què fa el Carlos? Ui, faig de tot. Mira, sóc un gran apassionat dels vins, faig cates, vaig a bodegues, m'encanta la gastronomia, m'encanta cuinar, m'encanta estar amb amics, m'encanta anar al teatre, anar a fer viatges, m'encanta viatjar per veure altres companys o altres shows de tecnologia, viatjo per tot el món veient coses i veient noves tècniques i tot això. M'encanta llegir, m'encanta tocar la guitarra, tornaré a fer classes de guitarra, faig classes de cant, o sigui, faig de tot. De tot. Doncs Carlos Latre. I esport també, no? Una mica, sempre, encara que no t'hi faig. Carlos, per acabar, el personatge que tu vulguis, el que més t'agradi, el que més carinyo li tinguis, que convidi a tothom a venir el dia 7 de maig a Tarragona. Va. Bueno, podem ser diversos, no? El primer puede ser Lionel Messi, sendo que van a ver un show que no es nada chiquito, como soy yo, y van a ser felices por un rato. I podríem dir també al president Núñez que no és gratis, perquè no és gratis, s'ha de pagar, però que no aneu, seria gravíssim. I bueno, entonces podríamos decir que estarán en todos los cracks mundiales, podemos decir que será un show rico, rico con fundamento, y que después te sentirás como un rey. Carlos Latre, One Man Show, una autèntica meravella d'espectacle, de persona humana, des del primer cabell fins l'última ungla del peu, i com sempre, gràcies de veritat, Carlos. Un plaer, m'ha agradat molt veure't. Gràcies.